bona tarda o bona nit. No, això no és el podcast, però ens agrada com comencem i per això també ho estem fent servir. Ara ens veieu a YouTube i és que ara començarem a fer la prèvia de cada gran premi i comencem amb un dels grans premis més especials de la temporada, que és Mónaco. Estem els tres, com sempre. Bueno, l'Aleix va faltar un podcast, però no passa res. Bueno, va ser un dia només. Va ser un dia només. Tirant la pollita encara, Sí, això estarà estarà gravat en la nostra memòria per sempre. Bueno, Adrià, Aleix, com esteu? Us faig una introducció ràpida, que com esteu, va? Bé, no, estic bé, amb una mica de gana, perquè són quasi les 11 i no he sopat. Bueno, jo sí que he sopat, però tant l'Adrià com jo estem en pijama, o sigui que... Bueno, sí, jo però estem bé. Estem bé. Doncs sí, i és que ara des de casa i a YouTube farem una prèvia de cada gran premi i començarem amb el setè de la temporada. Ja portem 6 curses, ara és el segon double header que tenim aquesta temporada 2022 i per començar aquesta prèvia del Gran Premi de Mónaco, Aleix, et demanaré, si us plau, si ens pots fer un resum de com arriba al Mundial aquesta setena prova. Doncs sí, mira, et faré 5 cèntims de com arriba al Mundial a Mónaco, a aquesta emblemàtica ubicació. I jo crec que, com tothom sabeu, estem vivint el primer canvi de lideratge a la taula de campionat. Verstappen, com l'any passat, comença a liderar amb 110 punts, seguit de Leclerc amb 6, i completa el podi Pérez, que té 85 i que molta gent espera que superi a Leclerc. O sigui, Leclerc va segon amb 6 punts. No, o sigui, segueix a Verstappen. Que t'he entès. Però no sé què penseu de la gent que diu que Pérez pot superar Leclerc. A veure, si queda segon a Mónaco, el supera. Perquè sí. tots sabem Leclerc el que farà, no? Sí, no fa falta dir sí. què passarà amb Leclerc. Ho deixem incògnit. Després tenim Russell, que té 74 punts, bastants més que Hamilton, el seu company d'equip, que va sisè amb 46. Entre ells dos està Sainz, fent un autèntic papelón en Ferrari, amb 65 punts. I poca cosa més del campionat de pilots. Destaca potser la diferència brutal entre companys d'equips. Per exemple, Norris i Ricciardo, tot i que et pesi, Víctor. Norris porta 39 punts, mentre que Ricciardo només 11. I la diferència entre Ocon i Alonso, que Alonso porta 4 i Ocon en porta 30. Aquesta fa mal. Però amb diferència, I després, pel que fa al campionat de constructors, doncs, de la mateixa manera que el de pilots, Red Bull està liderant la taula, el segueix, amb 195 punts, clar, el segueix Ferrari amb 169 i Mercedes amb 120. Bé, també recordar que, tot i portar només 7 curses, ja han puntuat tots els equips. No tots els pilots, perquè encara queda Schumacher, Hülkenberg, que no ho farà, i Latifi, que curiosament Latifi segueix per darrere de Hülkenberg, tot i no tenir punts. És com va ser l'any passat amb Kubica. Sí. Per cert, de Schumacher comentem ja que és el pilot amb més carreres sense puntuar. Empatat amb Latifi. Sí, ara no sé si és el que més, però ha pillat a Latifi. Ha de ser molt trist ser Carlos Sainz i saber que segurament això et traurà el lloc a Ferrari. Sí. És una mica com això que deia el Víctor al darrer programa de 2 rates peleant-se per un xurro. O sigui, per mi és tal qual el mateix. I poca cosa més del campionat de pilots. Es pot fer una gran diferència amb la retirada de Leclerc aquest diumenge, o sigui que... És un punt que parlarem després perquè vull aprofundir una mica, però abans, Adri, un altre dels temes importants és que ens parlis de les dades i d'aquells fets més importants del circuit, una mica de història. Exacte, toca parlar de dades i de història. Mónaco és l'única cursa que la FIA deixa que no arribi als 300 quilòmetres, 305 que són mandatoris. La cursa són 260 quilòmetres i 286 metres. Són 78 voltes en total, són 3,3 quilòmetres per volta. Aleshores, Senna
comencem amb dades, és el pilot que més vegades ha guanyat a Mònaco, a un total de 6, va fer 87 i després del 89 al 93 sense parar. Boh. Després estan en segon lloc empatats Graham Hill i Michael Schumacher. Després dels pilots actuals també en tenim 5 a la graella que han aconseguit la victòria a Mònaco. Tenim Hamilton amb 3, Alonso i Vettel amb 2 i Max, i aquí està content el Víctor, Ricciardo amb 1. Pel que fa a constructors, McLaren és l'escuderia amb més victòries, en té 15, l'última Hamilton 2008. I espereu-vos que seran 16 amb Ricciardo. L'Aleix i jo sabem que no, i vosaltres sabeu que no. No, jo també sé que no. Jo també sé que no. I segon és Ferrari amb 10, l'última 2017 Vettel. La primera cursa a Mònaco va ser el 1929 i aquest any és l'edició número 79, perquè tots sabem 2020 una cosa que no sé si us sona, coronavirus, va passar. No, no fixa't en... I si ens centrem en les últimes 5 curses que sí que s'han fet a Mònaco, 2016 Hamilton, 2017 Vettel, 18 està content el Víctor, 19 Hamilton un altre cop, 21 Verstappen. L'any passat segon va ser Carlitos, content aquí l'Aleix, i tercer estic content jo perquè va ser Lando. Un dels podis de fet més joves de la història es veu que va ser. L'any passat que li va passar a Hamilton, que va quedar setè, i l'altre Mercedes, Bottas, si voleu comentar vosaltres què va passar perquè és graciós. Doncs el pit stop més llarg de la història. Exacte. Sí, va ser una pregunta del Mundial de Preguntes, ara no me'n recordaria de les primeres i em sona que va fer el Víctor. No recordo la duració, però potser que era... 2 dies, una cosa així. Sí, 2 dies, 2 dies més o menys va durar el pit stop. I fins aquí les dades i una mica d'història. Sí, i molt de compte amb guanyar el Gran Premi perquè és una de les peces de la triple corona. Exacte. I també una altra de les peces és aquest mateix cap de setmana, la Indy 500, es disputa el mateix cap de setmana que a Mònaco. Que un català surt segon. Àlex Palou. Àlex Palou. Si ho escoltes, improbabilíssim, o si ho veus algun dia al nostre programa, convidadíssim. Seria una passada convidar Àlex Palou. Home, és de la meva comarca, o sigui, podem intentar apretar. Compte, contactes. És Vallèsà Oriental, que és el Vallès Bo. Sí, home. Sí, home. Aquí estem en un. Però bueno, més enllà de les nostres disputes vallesanes, així com si de senyors feudals es tractés, passem ara res. Home, en l'últim programa vas dir que sóc un senyor feudal, eh? Clar. O sigui, jo ho soc ja. Tu ja ho ets, oficialment per la moneda i reconegut. Doncs ara passem ja una mica per comentar 4 coses de què ens esperem d'aquest Gran Premi i tancar, perquè tampoc volem allargar-nos molt. Primer, prediccions. Expliqueu-vos el que vulgueu. Qui guanyarà, qui se la fotrà, qui serà una decepció, qui creieu que pot sorprendre, què ens voleu dir? Vale, jo faig un top 3 com a predicció, que segurament el canvio el diumenge de cara al Twitter. Sí, bueno. Guanya Verstappen. Segon, la mentideta. I tercer, em tiro un triplazo amb el tercer. Diré un Magnussen. Tu, Aleix? Vale, mira, jo no faré predicció, jo el que faré serà com una mica el que sento que passarà, que és que Ferrari serà el cotxe superior, però Leclerc s'estrellarà i Sainz alguna farà per no guanyar. Pensa que no l'agrava. Aquí el cotxe... Ojo, que és capaç de no sé, de fer alguna... De tastar el mar. El típic... És capaç de que, no sé si existeix o no, però que en algun lloc hi hagi un parc per nens petits i acabar el surral. Sí. Que el cotxe surti volant. I, bueno, jo crec que Verstappen ja s'ho farà per guanyar, perquè guanyarà. Sí. Que Mercedes no anirà tan bé com a Barcelona i que la sorpresa serà McLaren i Norris. I my opinion. Diosito, jo dic la meva. I és que sembla ser... I mira, això és triple, perquè depèn de Pare Nostre Déu, que no sé si existeix o no, però digue-li la meteorologia de la natura. Depèn de la pluja i jo me la jugo. Crec que plourà, hi haurà una cursa molt boja,
I mira, el meu top, jo sí que faré top 3 i serà top 3 absolutament macabro, vale? Guanya Schumacher? No. En pluja, jo dic que guanya Hamilton en pluja, però aquí ve lo macabro. Segon segurament serà Esteban, jo dic Esteban Mojón, vale? Així per... Que ho he vist per Twitter avui que algú deia. I tercer... Vettel. Nah. Hülkenberg. Latifi. Yuki Tsunoda. Tercer Yuki Tsunoda. Si us plau. Aquest és M'estic el fent meu top 3. Ho dic ja aquí perquè vosaltres no us ho dit encara. M'estic fent molt fan de Yuki, però molt. A nivells exagerats, O sigui... Bueno. Llavors, si Víctor, repassem Víctor, ràpid et vaig a fer feliç. Sí? Víctor, et Digues. vaig a fer feliç. He mirat la meteorologia de Mònaco avui al matí. Sembla que Plou plourà. dissabte i diumenge. Mira, Pot jo us ser dic, brutal, Pues, O sigui- repassem els top 3. Bueno, l'Aleix no l'ha dit, però top 3 de l'Adri era Max. Max, la Ah, mentideta, i trec a Magnussen, no seré subnormal. Vale. Tots sabem que Haas no quedarà tercer. Vettel. I Vettel. Opa, jo sí que me la jugo. Uau. Jo dic Uau. això. Hamilton... Què havia dit? Mojón Hamilton, i jo. I tu. Uah, és que compta amb la pluja que amb els pilots tan cazurros que hi ha, pot ser brutal això. Sí, pot ser molt divertit. I això, parlant de pilots cazurros a Mònaco, el màxim exponent és Charles Leclerc. El següent punt a parlar era en quin percentatge esteu segurs que no acaba la cursa? 40. 85%. 85. Hòstia. 40? Hòstia, això és baix, Home, però ja és un percentatge alt, tio. Mira, jo la setmana passada ho vaig encertar una mica quan vaig dir que Catalunya seria una bona cursa. Jo crec que la Fórmula 1 sempre sorprèn i que Leclerc acaba per primera vegada. I guanyant. Me la jugo. Guanyant no ho sé, però Vale, acaba. doncs fem predicció de dos pilots que no acaben. Vale. Jo dic Mick, Vale. I Latifi. vale, Latifi és anar a lo seguro. Bueno, sí, Mick i Gasly. vale. Que la va liar superpart de Catalunya i s'ha comentat poc. Va tocar Stroll, però no. Jo també crec que Latifi no acaba. I l'altre... Uf, està complicat. Carlos Sainz. Sí, l'he pensat, Carlos Sainz. L'he pensat. El Santo Chili ja no, Però no, Aleix. diré Valtteri Bottas. Està enfonsant. Cuidao amb aquesta, Però serà un problema mecànic o alguna cosa així. Bueno, si la últim- mentideta no acaba, la festa que pot haver a casa de l'Adri, potser. O sigui, el programa vinc amb ressaca la setmana que ve. Última pregunta que us faig jo, no sé si el Víctor té més pensades. Quantes banderes vermelles aquest cap de setmana? En total, en les 4 sessions? En Cinc tot, sessions. en tot. 5. O sigui, si haguessis d'apostar, 5. 5. Tu, Aleix? 6. Quin de mas? Doncs 5 i mitja. No, 4. Vale. Ja està. Ens podríem jugar a alguna cosa, però no ho farem. No ho farem. No. Llavors, a part d'això, no sé si hi ha molt més a comentar. El tema de si... Això, sí que jo tenia una altra pregunta, que és aquest debat que hi ha hagut, i és l'últim tema amb el que tanquem, aquest debat de si Mònaco sí i Mònaco no. Aquesta gent que diu Mònaco és superavorrit perquè no s'avança ni el Tato i aquí necessitem curses on la gent s'avanci. Creieu que la quali del dissabte i la història que hi ha darrere de Mònaco compensa? Jo només diré una cosa. Què diuen els pilots? Que es corri Mònaco. Ja està. Mònaco és Mònaco. O sigui, Intocable. sí, Es- no es pot fer cap cosa. Estic pensant en una analogia que ho pugui entendre el públic general, una cosa que encara que pugui ser una merda, saps com és la nostra merda? No sé com dir-ho. Bueno, com la independència de Catalunya als 7 segons. Va ser una merda perquè eren 7 segons, però és la nostra merda. Sí. Sí.
Doncs, bueno, jo no tinc molt més a comentar. A part d'això, tenim una altra cosa preparada per aquesta prèvia, i és que segurament sortirà anunciat, o ja ho haureu vist anunciat en un vídeo que va sortir ahir, i és que hem fet un fitxatge a la Moreneta i tenim un pilot oficial. Yeah. Es diu Jesús i cada prèvia ens tindrà preparada una volta al més pur estil Jaime Alguersuari. Com el circuito de Guarein ens prepararà 3, o sigui, ens dirà 3 adjectius del circuit i ens farà una volta i ens explicarà els secrets de cada traçat. Doncs això és tot per la nostra part. Us deixem amb la volta del Jesús i amb el show que ens donarà, i esperem que ens escolteu dilluns vinent, perquè la Moreneta seguirà en format podcast i que us agradi. Dilluns no, serà dimarts. Perdoneu, que gravem dilluns. Ai. I els despistes. El pròxim dimarts. I Que el següent programa és fort. el següent programa és fort. No el Sí. volem... Bueno, Sí. potser aquest vídeo es Diem publica que- el dia dels spoilers. Diem que tenim una coseta preparada. Diem quina és la Sí. coseta, però no diem qui és. Vale. Convidat. Tenim convidat. Ja Primer convidat. I, Sí. Bueno, doncs amb aquestes 2 bombes us deixem amb la volta del Jesús. Us esperem també el dimarts. I, bueno, moltes gràcies per la vostra estona i esperem que gaudiu del Gran Premi de Mònaco. Adéu, amics. Ens veiem, nois. Doncs abans de començar aquesta volta a Mònaco, com som gent de tradicions i grans admiradors del nostre senyor Jaume Alguersuari, haurem d'escollir les 3 paraules amb les que definiríem Mònaco. En aquest cas, aquest circuit és un circuit molt estret, molt batxejat i amb el grit d'un pixat de gos. Atrapa moltíssim Mònaco. Si anem al simulador us ensenyo. Estem el que seria al final d'una volta de preparació. Ja estem a l'última curva. Aquí comença la lliçó bàsica de Mònaco, que és t'enganxes tot el que puguis als murs. A l'exterior, interior i exterior, aquí és vida. Bàsicament, quan més a prop vagis dels murs, més ràpid aniràs, però també hi haurà més risc. Òbviament, quan vas prop dels murs, qualsevol error els pot pagar molt car. Val. Primer problema. Si t'has d'acostar al mur de la dreta, on el veus aquí? Efectivament, no es veu. És bàsicament, com siguis un pilot d'aquests que van per intuïció, com deia que era Kimi Raikkonen, que no agafen moltíssimes referències, sinó que giren, frenen quan el cos els hi diu, o has de ser molt bo, com ell, o tenir moltíssima sort. Per què? Perquè com no l'encertis, al moment en què veus el mur, o ja te l'estàs menjant, o vas directe a menjar-te el de l'exterior. És molt difícil encara aquesta cosa. Va, obrim DRS. La volta comença just a la línia que acabem de passar. Frenada de Santa Devota. Frena a tope. La frenada està batxejadíssima, és molt fàcil bloquejar roda de davant o de darrere en cas que et portis la frenada molt enrere. T'acosta tot el que puguis al mur de l'esquerra, et menges el piano de l'interior, no moltíssim, perquè si et passes, 1, pot ser track limits, 2, el mur de l'exterior t'està esperant amb les mans obertes. La pujada està batxejadíssima, com podeu comprovar. Imagino que la vida real no serà tan exagerat. Jo no veig en Leclerc anant en modo World Rally Car. Val. Arribem a Massanet. És una curva de doble pista. És una mica complexa. I a més és bastant... Si no m'equivoco, l'Alonso va tenir un accident aquí el 2010. No sé si va ser per alguna del que comentaré. Però això significa que aquesta curva l'has de fer com partida en 2. La primera part no t'has d'enganxar moltíssim al mur, perquè, com ara veureu, aquí hi ha un segon àpice. Aquest segon àpice t'has d'enganxar tot el que puguis a ell i sortir enganxat a l'esquerra.
Jo aquí no ho faig especialment bé, però veureu que els pilots estan aproximadament un pam més a l'esquerra per poder encarar millor aquesta curva d'aquí. Ells també la fan en quarta i jo l'he fet en tercera. Hi ha un batxe enorme que com et passis amb el gas t'envia directe contra el mur. Ask me how I know. Frenem per Mirabó, això és segona. Ara, tot el gas que puguem fins a arribar a... Com es diu aquesta curva? No ho sé. De mi de tota la vida ha set l'Oebs. L'horquilla de Mònaco, l'Oebs. S'accelera bastant d'hora. Suposo que sabreu que un cotxe de Fórmula 1 tal qual, si el portes a aquesta curva, no serà capaç de fer-lo. Si no m'equivoco, no sé si ara segueix igual, però fa uns anys havien de modificar la caixa de direcció per tenir més angle de direcció, perquè la curva era massa tancada per al cotxe. De fet, veureu que jo l'he fet una mica massa obert. La gran majoria de pilots van també un pam o dos més per l'esquerra. Arribem a Mirabó Baixa, et menges bastant el piano interior sense passar-te perquè la superfície aquesta de maons de la dreta no hi ha molt grip. Enganxes tot el que puguis a l'esquerra i aquesta és una curva raríssima, no per res, sinó perquè normalment, suposo que és la curva d'abans del túnel, que és és la secció amb més alta velocitat de Mònaco, i el sentit lògic et diria, d'acord, doncs aquesta curva l'he de traçar prioritzant la velocitat a la recta, he d'entrar molt per l'exterior i menjar amb l'àpice molt tard. Mentida. Tot el que saps és mentida. Visca els Illuminati. Bàsicament, te l'has de menjar tot l'abans que puguis, per algun motiu, i veureu que tots els pilots ho fan així, I en Rosberg també va fer una volta comentant-ho, i fins i tot ell estava en plan, no entenc per què, però això funciona. Et menges tot el que puguis, el piano a l'interior, vas a per l'exterior, jo aquí m'he deixat una mica un pam o dos, i arribem al túnel, la secció més icònica de Mònaco. Probablement de les frenades més importants. Es frena sobre el 75, sortint del túnel. Quan vagis una mica girat, el mur de la dreta t'està esperant com li va fer en Sergio Pérez fa uns anys, em sembla que va ser el 2011. Va ser un accident molt seriós, es va perdre la següent carrera. Et menges tot el que puguis, el mur a poder ser no te'l mengis. El piano de l'interior, els marges són mínims, per poder encarar tot el que pugueu aquesta recta d'aquí. Jo aquí m'he passat una mica, tinc una mica de sobreviratge, i arribem a Tabac. Tabac és bastant difícil. És una curva que es fa més o menys en cinquena, i hi ha un batxe que acabo de passar que és bastant horrible. Just després del batxe, s'accelera a fondo, arribem a la zona de la piscina, piano. Aquesta és la que últimament s'està fent molt famosa, aquesta curva, la xicana de la piscina. T'has d'enganxar tot el que puguis al mur de l'esquerra, després al de la dreta, i fer-lo tot el recte que puguis. No sé si a la vida real també, però aquí al mig hi ha un batxe horrible. Com no hagis acabat de girar a la primera part de la xicana, estàs mort. Tornem a buscar el mur de l'exterior. Anem a Rascàs. Rascàs té bastanta dificultat per al tema de que en cap moment el cotxe va recte. Això significa que gairebé tot el grip del cotxe el gastaràs en estar girant. Per tant, no pots frenar a fondo. Si frenes a fondo, bloquejaràs frenos com ja he fet una mica. I fixeu-vos-hi que, si mireu a l'esquerra el meu input de freno, no he passat pràcticament del 60% de freno. I tot i així bloquejat a davant. També, important, és un doble àpice entre cometes, perquè el primer àpice no t'hi acostes. L'important és el segon, que és el que et deixarà sortir tot el recte que puguis i tornem a rebatir el procés. DRS. S'acaba la volta. I, bé, us posaré a la volta des del punt de vista exterior mentre us comento quatre coses. És un circuit molt curt, cosa que implica que la classificació, que és bàsicament el Port de Mònaco, perquè pràcticament no es pot adelantar, serà bastant complicada, especialment la Q, perquè hi haurà molt trànsit. Les banderes vermelles aquí són el pa de cada dia, igual que la carrera seria molt rar que no surti un safety car. Jo conto que el temps de la pole estarà sobre un 1:11.5 o alguna cosa així, 1:12, que seria aproximadament, si no m'equivoco, un segon i mig més lent que l'any passat. Pot ser que sigui alguna més lent, per què? Perquè la tònica general, si els cotxes siguin aproximadament 2 segons més lents que l'any passat, però aquests cotxes, l'avantatge respecte als de l'any passat, les tenen en curves ràpides. I a Mònaco no n'hi ha moltes.
Mónaco pràcticament és start and stop gairebé tot. I a més són cotxes molt pesats. En curva lenta no s'ho passen bé. Per tant, pot ser que siguin algú més lents. A més, qüestió aerodinàmica, de la que jo no tinc moltíssima idea, van amb efecto suelo. I els cotxes han d'anar més alts aquí. Potser per tenir alguna més de càrrega aerodinàmica. Ja ens ho trobarem. Aviam què. La volta que he fet és un 1.13. Quan tot és això, estarà un segon per fora de lo que serà la pole. I doncs res, ja seria això més o menys la volteta a Mónaco. Fins una altra.